Molta batllea, per Apolo. Molta, Com a cosa dolenta? Vinga, va. Dale. Van amb espardenyes i les rodilleres aquestes de fer twerk. És com juntar en un plat, jo què sé, plàtan i ketchup, saps? És com... Hola, què tal? Bona tarda i ben tornats una setmana més al bar de Malaia. Aquí, a la meva esquerra, hi tinc una persona que acaba de dir jo no he vingut cani perquè no me tiren. Pues nada, un plaer, com sempre, ja ho sabeu. I en el seu costat hi tenim, com vols que et digui? Perquè hi ha noms online o noms de debò. Com vulgueu, Gemma, Gemeta... Vale, doncs hi ha la Gemma o Gemeta, també al seu costat. Nos encontramos en Marina. Como veis, aquí está repleto de guiris que no saben. Y la policía nos dice de desalojar el terreno. Where are you from? Kentucky. Kentucky. YMCA. Us coneixíeu d'abans? Sí. De què? Sí. Bueno, adolescents. Va, es pot dir. Es pot dir, no? Vale. Sí, d'adolescents. Vam coincidir que els dos érem seccionistes i ja està, vam marcar un abans i un després, està clar. Sí, bueno, i per això esteu Hem aquí. deixat marca. Què vol dir perquè no me tiren? En aquest context. Mira, ho explico, perquè sempre que anava a adolescents, jo era el cani, i sempre jo era el cani. Pues hoy me arreglo para que vea que la gente que he cambiado. Sí, porta un mes, jo només sé que un dia va arribar a la redacció, portava 15 dies més o menys, i li diu a la Marta, hola, Cuqui. No, abans d'això... I li fa un petó al front a la Juliana, i jo dic... No, ves. En la meva bombolla, pues sí que soy un poco más. ¿Qué pasa, Tete? ¿Qué dice, Tete? És molt fort perquè és la persona que més s'agrada de totes les que hem tingut aquí assegudes. Clar, home. Què tal? Tu quina mena de persona eres adolescents o res? Jo la Gemeta, la divina, sempre. The Diving. La què? The Diving. No t'entenc, tu. La diva, era la diva d'adolescents, està clar, tio. Està molt bé que vingueu, estem molt contents de tenir-vos perquè en lloc de 4 persones ara en convidem 2 des de fa un temps, que per cert, tercer programa que gravem avui. Jo no porto sempre la mateixa samarreta, vale? Fa ja una mica de pudor al lloc, o sigui, quan heu arribat em sap greu, però es nota que hi ha hagut gent durant una estona. És veritat. Sí, una miqueta. Tu no ho has notat? No, jo tampoc ho he notat. Ah, no? Vale, potser només sóc jo. No, tu no et preocupis. Crec que et sona, Gemma. Mira on està. És ma mare, Posa't els cascos. Bueno, hola, estic aquí. Estic aquí només per informar la meva filla de que no torna a teatre demà. No tornes perquè vas tornar a les 8 del matí. I s'ha acabat, Gemma, relaxa't. Això no pot ser. No pot ser que estiguis cada dia aquí. S'ha acabat. Relaja la raja. Teatre s'ha acabat. Ja he parlat amb ells, et tenen la foto i no et deixaran entrar. Els jefes saben que tu no pots entrar. Vale, Gemma? Missatge rebut. Missatge rebut, corta i canvio. És meravellós. És fantàstic. Després em pregunten, per què ets així, Gemma? Mireu la meva mare. Vull dir, mireu la meva mare i traieu conclusions. Però una cosa, era el veritat, graciós és que fa res, tio, que quan estàvem a fora ho estava parlant amb ella, tio. El vídeo aquest? No, però que viu a teatre, tio. Viu aquí a discoteca, tio. Ah, sí, és real. No, és que després d'això he anat més encara a la discoteca. O sigui, no vol dir hi he anat una vegada més, sinó has anat més sovint a teatre. He anat més sovint. Ara sóc una local, en plan, estic cada cap de setmana. Ella va a teatre i no la para el porter, diu, hola, què tal, com estem? Ei, Gemma, torna. Sí, exacte. Bueno, que fort. Doncs aquesta és la mena de persona que ets. O sigui, si ell era el cani, tu ets la de teatre. Sí, sóc la de teatre. Molt bé. Clar que sí. No sé, tu com és que sabies que era la seva mare? No, però perquè... M'ha sorprès una mica. No, però perquè conec la discoteca, sé on... Tu també ets un habitual. Aquesta discoteca no és tanto mi rollo. No, perquè és més rollo cani. Bueno, diguem-ho així, sí. Guagatron. Sí. Tu ets més. Jo... I aquest lloc com és? És que jo no hi he anat, per l'amor... Jo soc molt més gran que vosaltres. Mira, sí, jo... Està Sant Cugat, això? Sí. Vale. Bueno, la ubicació i la zona ja et diu més o menys de quin pal va aquesta discoteca. Però tu punxes, també. Jo punxo a una discoteca que està a Terrassa. Vale. Que és el punto. Veus, també et diu el lloc on està, et diu també la mena de discoteca que és. Exacte. És veritat. Sí, però és cert, no hi ha problema. Què hi ha? Les discoteques que solen ser a Pedralbes, doncs ja està, no se sap. Una discoteca a la Mina... Quines discos hi ha a Pedralbes? No, home, Pedralbes no, però la zona alta seria el Sutton, el Bling Bling... Jo vaig anar, el primer cop que vaig anar a una disco era Otto.
està per allà també. Però aquest està... Bueno, ara hi ha una festa que és més pijolis, però... Jo la noto pijolis, l'Oto. Sí, jo també, jo vaig pensar-me que ho era. Més un dissabte. He anat un cop només. Com va ser la teva experiència? No, aquí faig les preguntes jo. Vale. No, però va ser... Clar, jo he trigat molt a les coses aquestes, de sortir, tot això. Jo tampoc, imagina't. Llavors, la cosa és que estava amb uns amics fent una cervesa, o no sé si bevia cervesa, potser feia una clara, i em van dir, vale, avui hem de sortir, Bru, no t'ho havíem dit, però t'estem portant a la discoteca. I res, i vaig estar allà. Tu tens més pinteta rotllo Apolo. Sí, jo he anat a Apolo. I a Apolo? No? No, pues et perds un món, vés a Raz, home. Ja ho sé, però és que és molt gran i jo em perdré per allà. Sí, jo em vaig perdre. Veus? És que et perds. Però Raz, mola. Però et vas trobar gent coneguda. La gràcia és perdre's. Perdona, tu has anat a Raz a ensenyar que estava buit. Em va fer molta gràcia un vídeo durant la pandèmia que era... Sí. No el tenim, llàstima. No passa res, no passa res. Però en tenim un altre. Crec que ets tu... Bubi! Vale, bueno, explica-m'ho, perquè no entenc res del vídeo. Diu, ¿qué pasaría si juntamos las dos... Tiraeres. Tiraeres? Tiraeres. Quin rotllo que tens? A veure, Les manetes, pim-pam. t'explico. Vinga, va, per favor. Escoltem, sisplau, Les dues tiraeres, és que és això és d'una cosa que va passar farà un mes, dos, més o menys, que és que el Relsby, que és un artista de rap underground, tal, es va començar a tirar bif, que tirar bif és tirar-se merda. Sí, gràcies, però em sembla bé que ho expliqui. No, per la penya que no estigui ubicada, vale? Tirar bif és tirar-se merda amb el Kid Keo. Sí, aquest sí qui és. Vale, doncs els dos van treure una cançó, tirar-se merda una amb l'altra, i jo vaig fer una mescla amb les dues cançons que van treure. Vale. I doncs és que... Perquè això és el que tu has estudiat. Sí, bueno, des del que em dedico. I el que t'agrada i el que et dediques. Però vull dir, tu has estudiat això. Sí. I doncs vaig juntar aquestes dues cançons i vaig dir, mira, les dues cançons que s'estan tirant merda, les puc juntar i convertir-la en una. Gemma, domines tot l'argot, la jerga aquesta de... No, a mi que em punxin i jo ballo. Vale. A mi... Però, per exemple, amb copa de gin tònica. Està clar. Relsby? Sí, aquest sí que sé qui és. Sí, això ho conec. Vale. Kid Keo, un parell de cançons? Kid Keo, la de... Nanana, te hago bone, te hago agua flash. Nananino. Dracoqueo, serpiente veneno, però aquestes són les mítiques. Nanana, serpiente veneno. Mira de cómo le... Veus? Sí. Vale. No, i de Relsby alguna? Jo aquest no te'n sé cap. Ai, Relsby... Va, que és el meu prefe. Ai. Tio, Buenos Genes, amb De La Fuente. No, però és que a mi si no me la cantes no me la sé. Vinga, va, Pau. Va, espera, és que ara... Bueno, da igual. Va, ja ho trobaràs en algun moment i et poses a cantar-la. Quan la trobi, canto, t'ho juro. I la cantis, Sí, 100%. Com es diu la cançó? Buenos Genes. Vale, potser postproducció aconseguim posar-ne un moment, si no et surten tota l'estona, vale? Però si no, no pateixis. Com que estàvem amb la temàtica de la música, sabia que us agradaria no només la música que es fa, sinó la que es balla, vale? Hem quedat així. He portat una barreja, com es diu? Una barreja? Una mescla? Un mix. Un mix. Vale? Remix. Bubi. D'una mena de cançó que no sé... Però què m'esteu fotent? Què et passa? I posa aquí... Reggaetolla, Euskal, Danzak, twerk. Vale, podem entendre... Basques ballant twerk. Sí. Però no, o sigui, barreja reggaeton, entenc que hi posa aquí. Sí. Danza euskera, Danza euskera, exacte. Però això és un twerk. Bro, però això pot ser una locura, Això és un mix, això és un Pokémon legendari. És que van amb les rodilleres, van amb espardenyes i les rodilleres aquestes de fer twerk. Ja, però és com juntar en un plat, jo què sé, plàtan i ketchup, saps? És com... Ja. Uau. Veu les cares! Pues no em desagrada gens, M'estan entrant ganes de ballar, a mi. Perdona. O sigui, és veritat... Boníssim. Bueno, ja està, però a mi em sembla que sona molt bé. És veritat que no sé quina era la part d'Euskaldans, sí, oi? És que no sé... Sí, l'Euskaldans portaven les sabatetes d'Euskaldans. O sigui, era una mica més de... Sí, de com es veia, però no de lo que però no, potser. Euskaldans... Aquest s'ha quedat sense paraules des de... O sigui, que semblava rus, no semblava euskera. No, home, no, això no. T'imagina't això en una discoteca. Ja.
a favor, no? A tu no t'agradaria, a mi sí. Vale, t'ho estàs plantejant. Sí, pot ser èpic, Pensem-hi. Fem una festa especialitzada d'escaldens d'aquests, saps? És que s'hauria de fer més. Un flyer, saps? Quan fa que no vas a una festa especialitzada en els calders? Mai he anat. Hi ha festes? I que en canvi, per exemple, la meva discoteca, avui regalem jamón i rebujitos perquè fem especial Feria d'Abril. Pues per unes caldens i regalem xapeles. Sí. Tot estereotips, només. Sí, és que ja està, aquí es pot fer negoci, tio. No, però és veritat, tu segur que muntes això i hi ha gent que hi ve, home, hi ha d'haver el seu mercat. Hòstia, saber qui ve, També. Bueno, hi haurà públic 100%. La gent que hagi vist això, perquè diu, collons, val la pena anar. Jo no ho havia vist, és molt èpic, És molt èpic, ja bueno, t'havia dit, m'agrada. Barrejar tradició amb el que es porta ara. Sí, però jo la tradició no l'he vist, Ja et dic, jo he vist twerk. Aviam, tu et trobes algú vestit així i dius, va d'alguna manera tradicional. A mi també. Si no va pel carrer així. Clar, perquè portar la xapela, però poses, jo què sé, tio, això amb una cançó de Peun Gang. Ja. Hi ha gent vestida així, a teatre segur que hi ha algú vestit així. No. Aquí seria més... Com es va vestir? Waka no, home. Waka no, això no portaria Waka, però portaria Apolo. Apolo sí. Sí? Sí, Apolo sí, potser. Però de modernet. Hi ha molta batllía, per Apolo. Molta, Com a cosa dolenta? No, com a cosa característica. Com a dada. Vale. No, gràcies per l'apunt. I tant. Vale, doncs parlant de tradició, hi ha una tradició en aquesta sèrie que és mirar aquest vídeo. Vale? És una persona, és un avi, no té res a veure amb música. Vale, no. Però ens permet passar a la següent part del programa, que serà una mica més participativa, d'acord? Vale. I és un senyor que té això com diu aquí en el text, que té un superpoder i no sé, ho devien gravar en alguna tele. I és el Juan, que diu ens ensenyarà com veu el vi. Ojo! Supergran. Que gran. Has vist que s'ha pintat aquí dalt? Perdona. I li baixa per l'altra banda. Perdona. Que no li cau ni una gota! Un aplaudiment. Un aplaudiment a aquesta persona. És un superpoder, això del Juan. Què et passa? Què et passa, Pau? Que he vist el porró abans i no m'està fent puta gràcia el que estic veient ara mateix, la veritat. No és obligatori, però sí que hem pensat a veure si... Com? No, que han portat un porró. Estàs tu que foto això, Tete? Ojo. Uau, molt bé. Uau. Més lluny, que ho estàs fent molt bé. Si no en tens ni una gota. Va. Ara sí. I ha caigut aquí. Ole! Uau. Bravo. Molt bé! Molt bé, a tu, mama. Els pantalons, tu, ja t'ho trobarem. Ja farem un arreglo, home. Tu, però sí que em saps. Ja m'haig de canviar per anar a la discoteca. Com em veig amb un jefe així, em dirà, d'on vens, tio, d'on vens? No, que vinc a les festes de Gràcia, tio. No, Gemma, perquè tu has dit que et venia una mica més de gust que ell. A veure, aquesta té molta festa, sobre, vull dir... Jo confio en tu 100%, Gemma, ja ho saps. Molt bé. I mantenim la tensió? I allarguem? Ojo qui guanya. Ojo qui guanya aquí dels dos. Bravo! Jo no m'ho sé veure, en plan, jo m'aguanto la boca i després m'ho he de tragar, saps? I llavors tot de cop. Clar. Passa, jo no ho faré avui, que ja em porto... No, una merda, tu... No, va. Si hem pillat els dos, tu també pilles, bro, també t'ho dic. Vinga, va, però molt ràpidament, a veure què tal. Tu has de tenir ja experiència, Ara, és un mestre. És un mestre. La, que morao. És un morao, tio. Us posaré una cançó, vale, però un tros molt ràpid d'una cançó. A veure si he encertat algun del vostre rotllo, però són cançons que a veure si les reconeixeu amb el mínim de temps possible. Vale, hem de dir el títol de la cançó. Exacte, amb el títol guanyeu. I n'hi ha 7 o 8, serà molt ràpid. Tu ets expert, home. Tinc molt a perdre, jo. Jo crec que són de les cançons que hi ha, la majoria les podeu saber. La majoria. Sí? Sí. Vale. Però que us agradin ja és un altre tema. És international també. Que us agradin, sí. O són totes en català? No. No, international. Vale. No. És de la Rosalia. Sí, espera, un moment. No, espera, no. Com començava? Vale. Te quiero, right? Com es diu? Modo Spike. No. Yo te quiero. Right. Hacer. Oh, es que no sé el títol. Pero te la canto. Yo te quiero hacer. Yo te quiero hacer mi... No. Yo te quiero hacer...
Hentai. Ara, per favor. 1-0, guanyat Uma, remuntat a última hora. És fantàstic. Vale, segona cançó. He rematat. A No veure sé què la tal. liup, Sí, he rematat. 1-1. Empat. Vale, ho trobo just. Ràpid. Vale, ja està, ja està. Jo, Aquest l'ha dit la Gemma. Jo, Sí, L'ha dit la Gemma. Vale, següent. Quina tensió, no? ¡Oh! ¡No, mira cómo te sale! Pelele, tío, qué cabrona, M'agrada tío. molt que heu fet el gest els dos. Pelele. Buah, tío, acabo de fallar el Morat, pelele, ¿cómo te tío. No me lo sale? puedo creer. Molt fort. Morat, Pau, com estàs fora, eh? Si estás ahí, no estàs aquí, sale. no sale. No, si voleu la canteu tota i Clar, s'acaba és aquí que el jo soc la programa, que eh? surt sempre a la festa i ell és el que pitja sempre. Clar, però per tant, tu les has escoltat per fer la La penya es llista. pensa que és que realment nosaltres quan punxem no en sabem ni la meitat de les cançons. Ja. O sigui, sí te les saps, però el que és el tema, no. Saps Clar, jo me les el vaig ritme, posant temes, saps el clar. rotllo de la Saps? cançó. Exacte. Jo me la sé d'anar, saps? Que ja se't queda Vale, així. aquesta, a veure si la sabem. No estic segur. Ja ho veurem. Para, waka. Molt bé, uau, aquí. M'he quedat bloque hielo, Aquí m'he quedat una mica... Ai, m'ha sorprès ara que la sapiguessis només amb el crit inicial. Has tornat. Samari. És així, no? Sí, bueno, sí, la podem escoltar una mica. Ara diu... Hosti, té cosa, eh? Vale, més actual. Una mica més. Vale. Oh, diablo! La tinc aquí. Aquesta és anglesa. Lost Frequency? No, espera, m'he Lo colat... Frequency o Robin's Luz. Sí, no sé, Pots posar més trosset. Sí. Us esteu equivocant. Ja De ho moment, sé. aviso. Ja ho sé. És catalana, no? És catalana, sí. Poques grasses. My bad. Aitana, Ocaña. En el coche. Nendero, hacerte tan... Bueno. Formentera. Molt bé, bravo. Aquí puc dir al meu favor que jo Aitana no la consumeixo. M'he quedat fora de joc. M'he quedat fora de joc. Mira, us dic la veritat, jo tampoc no sabia què posar-vos, perquè no sé el que escolteu, no sé el que tal. Has posat una mica de tot. El número 1 de la ràdio, no sé què. Molt bé, no, està És el que hi havia. ben tirat. Vale, doncs, bueno, no vull donar pistes, però en posem un altre tipus de música. En directe. No sa. No sa. Molt bé, però si no ha començat a cantar encara, per favor. Sí, você M'esteu guanyant els dos. Ai, eu te pego. Ai. Pego. Delícia. Està, bon tema. Así você ve. Van borratxes, bro. Toto, tens aquí, ara. Aquí t'hem vist. Ateo. És ateo, bravo, molt bé. Ha guanyat la Gemma, gràcies sobretot en aquest ateo final, vale? La tens bastant apamada, aquesta. Veus, tenia molt a perdre, Aquesta tio. molt. Sí, si tens alguna cançó amb què Però aquí vulguis s'ha acabar... demostrat que surt de festa més que És veritat, més que, coses. o sigui, tu tens mala fama aquí, Però ara aquí t'hem la- pintat com si fossis el xungo de la classe Ara la i mala fama ja la s'ha tindré vist jo. qui era. Ara ja Exacte. ha passat. Exacte. Ja està. Moltes gràcies a tothom per mirar una altra setmana. Tornem aviat amb el Bar de Malaia. Moltes gràcies al Pau i a la Gemma per venir. vosaltres. Heu estat els millors concursants fins la data de tota la part del programa. És que som els millors. És que som els També, millors. oi? És que us podeu quedar aquí ja, si voleu. Bueno, Jo me'n vaig, m'acomiadeu. Jo vull guanyar-te el porró, Us has de veure una mica més que en Pau. No, va, però Acabem amb això. Des d'aquí. Show, Des de l'altra banda. Va, Gemma, tio. Acabarem així. Vinga, va. Dale. Vinga, va. Adéu a tothom. Gràcies.